Què fas? Xxt! Estic escoltant a veure si sento un cagarro. Hòstia, tia, quin fàstic. Què passa? Tia, que fa uns dies que no caga, Sí, ara ens estàs controlant les cagades? Si tu cagues de 8 a 9. En sèrio, és que estic preocupada perquè aquest matí estava molt tensa i li he vist una vena molt inflada. Quina vena? La jugular o l'aorta? Pues no sé, aquesta. Aquí. Aquesta? Aquesta. Hòstia, doncs jo vaig veure un documental d'un tio que li va explotar i la va palmar. Què dius? Mentre cagava. Sí. Mentre cagava. L'últim esforç. Jo no vull que la palmi la Laura, Joana, jope, em sabria molt greu. Ai, no, encara no morirà. Com és que mori? Què faríem sense ella? Ja, què fem si la palma? Estem a final de mes. Què vols dir? Bueno, vull dir que si la palma a principis de mes ens aniria millor, tindríem més temps per trobar una altra persona. Joana, tia. Ja, és veritat. Tengamos en cuenta que siempre va a ser la primera, ¿vale? No te nunca trabajo.